El festival Solo para Cortos torna a mirar els conflictes de la vida quotidiana, des de la infància als camps de refugiats saharauis fins als efectes de la crisi o la lluita contra el desgel a les muntanyes del Perú. No vamos a esperar una carne buena, no vamos a esperar una leche buena por esos animales que consumen ese agua. Durant un cap de setmana, el certamen projecta 29 curtmetratges socials, seleccionats d'un total de 180, amb múltiples punts de vista i temàtiques, sovint influïts per l'actualitat del moment. Sempre està el tema de la tercera edat, no? La soledat, l'envelliment de la persona. Després, el tema maltractament aquest any ha arribat, però no ha sigut un dels temes que més arriben, que a vegades sí passa. El tema de tot el tema de la crisi, preferents, desnonaments, això també arriba bastant. I el tema guerra també és un típic, no? que sempre hi és. De gestió comunitària, de quan es troben en una situació, doncs com treballa la comunitat per fer un projecte i que tiri endavant. Els curtmetratges opten els 6 premis del jurat i el premi del públic. Però el Solo para Cortos és més que un concurs i inclou activitats i projeccions complementàries com les d'altres festivals similars o els curtmetratges monotemàtics. Hem volgut fer una especial menció al tema del circ social i hem inclòs una panoràmica de curts realitzats arreu d'Espanya. Bueno, sobretot són gravats a fora, no? Sobretot a la franja del Mitjà Orient. Hay que hacer música y sonar bonito. Eso. Vale, vale. ¿Y el premio cómo lo habéis pensado? Els 7 curtmetratges premiats seran projectats durant els propers mesos a diversos equipaments de la ciutat.